Tornada a la casella de sortida, els presos independentistes recuperen el tercer grau, la mateixa situació que fa 6 mesos quan se'ls va concedir el règim de semillibertat per primer cop, tombat pel Suprem abans de Nadal. En el cas que Fiscalia tornés a recórrer, el camí judicial és el mateix. Primer hauria de resoldre el jutjat de vigilància penitenciària i, en última instància, el Tribunal Suprem. Ara, però, a favor dels presos independentistes i el fet que d'aquí pocs dies tots ells hauran complert una quarta part de la pena. De moment ho han assolit Cuixart, Sánchez, Forn, Rull i Forcadell avui mateix. Un altre argument és que ha passat més temps de condemna, 6 mesos. Precisament, segons el Suprem, aleshores era una decisió prematura quan se'ls va concedir el tercer grau per primer cop. La resolució del Tribunal Suprem denegant el tercer grau, pràcticament l'únic argument que utilitzava era que la pena és molt greu i que encara s'havia complert poca. Clar, des d'això ha passat encara poc temps. Amb la qual cosa, el previsible és que tornin a dir que no. Ara, jo vull desitjar, o sigui, en canvi, el desitjable seria que diguessin, bueno, doncs que ja ha passat una mica més de temps, encara que sigui poc, i que canviessin de criteri. La tornada al règim de semillibertat per als 7 presos de Lledoners, també de Dolors Bassa, implica que podran passar aquest cap de setmana a casa i participar en la campanya electoral. De dilluns a dijous només aniran a la presó per dormir. A Twitter, Jordi Cuixart ha estat l'únic que s'ha referit amb aquesta piulada. El Departament de Justícia ha validat la proposta de tercer grau feta per les juntes de tractament de les presons. En el cas de Carme Forcadell, el procediment ha anat més lent i es resoldrà en els propers dies. Es dona la circumstància que la presó de dones de Batràs, on es troba, està confinada per l'aparició d'un brot de Covid. Dilluns, totes les internes d'aquesta presó hauran superat la quarantena. Paral·lelament al procés penitenciari, hi ha la possibilitat de l'indult, una mesura de gràcia en tràmit de la que té l'última paraula el govern espanyol. El que hay que hacer es...